És una de les competicions esportives més espectaculars i enguany Barcelona l'ha pogut viure de ben a prop. El Mundial de Ral·lis ha celebrat la seva penúltima prova a Catalunya i una de les etapes ha estat aquest tram urbà per l'esplanada de Montjuïc. És la primera vegada que la ciutat acull un circuit des que aquest ral·li forma part del Campionat del Món. Yo creo que es muy bonito, además el marco, pues ya ves lo que es, ¿no? Yo creo que es espectacular. La verdad es que está muy bien para la afición, para que vean los coches aquí de cerca en el centro de la ciudad. Sota unes grans mesures de seguretat per evitar cap risc, el públic assistent ha pogut gaudir d'una conducció de vertigen a càrrec dels millors pilots del món. A més, la prova s'ha realitzat en el marc del 50è aniversari del Rally RAC Catalunya Costa Daurada. Ho vam deixar pel 50è aniversari i tenir una capital mundial com és Barcelona i aconseguir que el rally tingui una vinculació amb ella és molt important. I per altra, també hi ha propes un esdeveniment de campionat del món a molts aficionats que viuen a la ciutat. No? Per tant, creiem que donem un pas endavant. La prova mundialista, però, no ha estat l'única activitat i és que, a banda d'un simulador per apropar la realitat del rally als ciutadans, també s'ha pogut veure una vintena de vehicles històrics fent un reconeixement del circuit.